un gatet que estava amb el seu pare en el bosc. Va veure un ratolí i va començar a perseguir-lo. Va saltar i córrer tant que estava esgotat. De sobte va veure un incendi que cremava els arbres del bosc. Estava espantat i perdut. Va fugir corrents i arribar a una casa. Es fica baix del cotxe. El iaio volia anar-se'n i el cotxe no arrancava. Va mirar pel darrere i va veure una cua negra. L'agafà. I al treure-la es va trobar amb un gatet. El va agafar i el va dur al xalet d'una xiqueta que li diuen Carmela. Era la seua neta. Carmela es fica molt contenta perquè li agraden molt els gatets. Des d'aquest moment, Carmela el va agafar i l'acaronà. Li va ficar de nom Gustav Mahler perquè a la tia Helena li agrada molt la música clàssica.